Jo vaig néixer amb la idea de fer un museu. El 26 de desembre de 1922, a tocar d'aquí, neix el pintor i col·leccionista Joan Abelló i Prat. Atret pel món artístic, vol ser músic i més tard escriptor, però, en provar els pinzells, descobreix la seva autèntica passió, la pintura. Comença la seva formació artística assistint a classes de dibuix a Mollet i pintant els mateixos indrets que, uns anys abans, havien inspirat a Joaquim Mir, a qui ell considerava el seu primer gran mestre. A principis dels anys 40 marxa a Barcelona per continuar-se formant com a artista, en diferents acadèmies i al taller d'en Pere Pruna. Al taller Miracle aprèn tècniques de restauració i descobreix la que serà la seva altra passió, el col·leccionisme. Amb intercanvis i compres, comença a plegar la gran col·lecció de peces que conservem avui. Poc després, Joan Abelló s'instal·la a casa del pintor Carles Pellicer, amic dels principals artistes, polítics i intel·lectuals de la burgesia barcelonina, i passarà 14 anys, aprenent del mestre i cuidant-lo. En aquell pis del Passeig de Gràcia, Abelló referma la seva vocació i en surt ja plenament dedicat a la pintura i al col·leccionisme. En Pellicer em va injectar més verí pel col·leccionisme del que jo duia a la sang. Els objectes que va heretar de Pellicer, les peces que compra venent la pròpia obra, els objectes que porta dels seus viatges i els intercanvis amb els seus amics artistes van ampliant la seva col·lecció, embrió del futur museu. En una conferència al Cinema Avenida de Mollet, amb 24 anys, Joan Abelló ja manifesta la voluntat de fer un museu. Ho reafirma poc després, tot penjant un cartell a una de les parets de la seva casa natal. Casa Museu del pintor Abelló. I comença a organitzar visites per mostrar la seva col·lecció. La meva pintura i la dels altres artistes s'havia d'aixoplugar a casa meva i en un museu. Vaig comprant les cases del voltant de la que vaig néixer i m'embranco en tantes reformes i construccions que devia semblar un mestre d'obres. La col·lecció es recull sense ni un pla ni un mètode previst. En el fons hi ha la meva intuïció i les peces que m'estimo profundament acaben venint a mi. El problema és que no sempre em venen també els diners necessaris per adquirir-les.
No obstant això, si saps comprar obres bones, sense importar-te gens ni mica les modes, es pot fer una bona col·lecció d'una qualitat i d'una bellesa prou considerable. El 1996, després d'anys de gestions, es constitueix la Fundació Municipal Joan Abelló. El pintor i col·leccionista dona a la ciutat més de 5.000 obres i el conjunt d'habitatges que formaven la Casa Museu del pintor Joan Abelló. L'Ajuntament de Mollet, en contrapartida, es compromet a construir un museu a l'edifici de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil. Es manté la façana original de l'edifici modernista del 1907 i la resta s'enderroca per construir un edifici modern i funcional, pensat per acollir les obres donades i les activitats del museu. El 29 de març de 1999, amb la inauguració del Museu Joan Abelló, l'artista veu realitzat el seu gran somni. 3 anys més tard, s'obre al públic la Casa del Pintor i el 2006 s'assigna una segona donació que incrementa la col·lecció d'obres d'art, la biblioteca personal d'Abelló i les seves estances més privades. El nou museu neix amb la voluntat de conservar el patrimoni de la ciutat, acostar l'art a tots els públics i generar activitat cultural. Esdevé també el principal centre d'estudi i difusió de l'obra plàstica d'Abelló, amb una extensa col·lecció on hi destaquen paisatges, retrats, pastels, teles exclusivistes, escenes d'arreu del món i milions de colors. Al llarg d'aquests 25 anys, el Museu Abelló ha organitzat centenars d'exposicions, d'activitats, de propostes per a escoles, de tallers, de visites, de sortides, de concerts. Ha fet xarxa amb altres museus i entitats. Ha esdevingut un museu obert i plural. El museu és viu. El museu és teu. Què et sembla? El dibuixem junts 25 anys més?